Els poetes són els éssers més inútils que hi ha sobre la terra. No fan res de profit. És que no fan fàbriques, no fan guerres, no fan negocis. Per no fer, no fan ni tan sols diners amb allò que fan, que són ales, que són somnis, que són febres. Els poetes són els éssers més imprescindiblement inútils que hi ha sobre la terra.